En aquesta pràctica d'Inkscape intentarem dibuixar un emblema de la Volkswagen com aquest que està baixat d'internet i és un gràfic de mapa de bits que guardem aquí per mostra. Primer de tot, per fer aquesta espècie de doble, escollirem un triangle com aquest, el girarem per deixar els vèrtexs de baix apuntant perfectament per avall i el posarem en una posició més còmoda. Encara no està ben orientat. Ara ja està. Aquest triangle el passarem a camí, objecte de camí, i en tenir-lo a camí, per cert, s'obren 3 punts, n'hi ha 6 i en s'obren 3, una opció interessant d'Inkscape és que podem anar a camí, simplifica i llevarà tots els manejadors que no siguin necessaris. I una vegada passat aquest triangle a la posició adequada i orientació adequada, agafam aquest vèrtex de baix, picam la tecla de control per no desviar-nos a dreta ni a esquerra i l'arrossegam un poc per avall per fer-lo un poc més apuntat. Ara resulta que aquest costat i aquest costat han quedat corbats, no les volem rectes. Es vol fer això, l'emmarcam un darrere l'altre, picam aquesta icona per indicar a Inkscape que volem que aquests dos costats siguin rectes. Ara que tenim això, duplicam aquest triangle, control D, li canviarem els colors a part damunt per fer-lo més clar i el desplaçam per amunt. Només la part de damunt, la part de davall està intacta. I aquestes dues figures les restam. Camí, resta. Tenim la part de baix, que és el que ens interessa. Aquesta part de baix la duplicarem, control D, i desplaçarem el duplicat picant la tecla de cursor cap a la dreta per evitar desviacions verticals fins a tenir un aspecte de W si fa no fa, com que Volkswagen col·loca en el seu emblema. Ara bé, per poder mantenir, per poder fer aquesta imatge idèntica en aquesta, li hem de llevar aquesta part del mig. Això ho de fer si marcam les dues Bs, les combinam, camí combina, i ara amb un rectangle qualsevol, pot ser massa alt i tot, podem ajustar l'alçada si en casos de figures com aquestes que són de dimensions petites i pot ser un poc mal de manejar, una possibilitat és anar aquí dalt i el digues l'alçada, allà de 22 la volem per cas de 18. L'alçada se reduï correctament a la mida exacta que no te l'he donat. Amb aquesta mida col·locada ens assegurarem que està bé augmentant la zona de conflicte. Amb aquesta mida modificada marcam el rectangle, marcant la W i restant les dues figures. Ja tenim una W, que encaixarem a la finestra, quasi a punt de ficar aquí de dins. Aquesta W té una amplada de 510, pràcticament, per fer aquesta espècie de corona que entorn agafarem també un cercle i li donarem, per fer cercle, mantenim picada la tecla de control mentre que arrossegam el cursor. A aquest cercle li donarem una amplada també d'uns 510 per fer-lo semblant a la W que hem d'encerclar, un pot de transparència per veure clarament què hi ha davall i la posem aquí damunt. Encara massa grossa, la farem tornar un poc més petita picant la tecla de majúscules, per exemple, i arrossegant el ratolí. Ara està un poc més manco bé i la farem un poc més grossa per no la derretegem al final. Per amunt. I ara que la tenim així, la duplicam, control D. El duplicat el fem tornar petit en la tecla de majúscules picada i arrossegant el ratolí. I ara aquests dos cercles que tenim les marcam un darrere l'altre i les restam. Ara tenim un cercle, una espècie de corona, que envolta la W i la deixarà a la part interior en l'aspecte que ens interessa per la icona de la Volkswagen. Aquesta corona la duplicarem, perquè ja la necessitarem duplicada, i enviarem el duplicat en el fons, perquè no molesti. I en la part de damunt i la W modificada marcades, fem una curiosa operació d'Inkscape que és camí, divisió. Això ha dividit la W, ha fet desaparèixer la rotllana damunt i ha dividit la W en tots els bocins on interferia en la rotllana. Per exemple, aquest bocí se pot llevar, aquest bocí aquest bocí se pot llevar i aquest, etc. Ara el vol fer eliminar tot allò que fa nosa.
I tenim la rolada i la W juntes. Les marquem, les dues, i les combinem. Ara tenim la part central d'aquest emblema feta. Aquesta part central té 470 números redons píxels d'amplada. Perdó. Ens queda combinar això que hi ha aquí de dins. Aquesta part central té 470 píxels d'amplada, per tant farem un cercle d'uns 470 píxels. I ho encabirem tot dins la pantalla. El cercle 470 píxels és massa petit, el farem un poc més gros, fins que tingui, si fa no fa, l'aspecte que té aquesta figura. Ja li començarem a donar el color que correspon. Per exemple, podríem marcar aquest color. Bastaria, tenir el cercle seleccionat, en picar el comptagota de captura i picar aquí damunt, i ja el té. Però li podem donar un color fins i tot més agradós. Potser així, no? Així, millor aquest. En opacitat de 0. Amb aquest color marcat, li hem de fer una vorera que aquí no se nota perquè és blanca, però li hem de fer una vorera molt fina, d'un parell de píxels o 3 d'amplada, que aconseguirem evidentment picant Ctrl D, fent blanca aquest nou cercle que hem creat. El blanc el farem gris claret per poder-lo veure un poc, i ara ampliant-lo una miqueta. Una miqueta serà anar a camí, expandeix. I ara l'enviarem per avall. Primer de tot, però abans d'enviar-lo per avall, li farem un degradat des del blanc cap a gris. Aquí el deixarem gris molt clar, o blanc i tot. I aquí el deixarem amb un gris un poc més fosc. Així. Aquesta figura l'enviarem per avall. I la figura de damunt, que farem un poquet més fosca, li donem un degradat circular. Això es fa, escollint la eina de degradat, anant aquí per assegurar-nos que el degradat és circular, i marcant, per exemple, a partir d'aquí per avall. Volem que el color d'aquesta part de baix sigui, diguem, aquest, i el color d'aquesta part de dalt sigui, diguem, aquest altre. Massa exagerat, retallarem una miqueta la zona de canvi, i un poc aquesta també. Tenim un aspecte degradat un poc semblant a això que es veu per aquí davall. Quasi ho tenim tot. Marcam els dos cercles que acabem de fer, les agrupam perquè som order barat i no moure-lo. Marcam també aquesta figura i en el menú de centrat, control majúscules A, la centram horitzontalment i verticalment. Aquesta figura blava l'enviem al fons de tot, i aquesta figura de damunt no ens queda altra cosa que duplicar-la. És duplicat el fent de color negre, li donem una lleugera transparència, control majúscules F, per exemple així, un difuminat relativament considerable, tancam aquesta finestra, i desplaçam en les fletxes de cursor el duplicat cap a la dreta i per avall, i l'enviem just a davall la figura anterior perquè faci efecte d'ombra. Amb això donem per acabada la pràctica de fabricar un emblema de la Volkswagen. Un detall que podríem afegir és un degradat tènue d'aquesta figura de damunt. Lineal. Posarem aquest color baix. Ara sí, amb això podem donar per acabada la còpia de la imatge del Volkswagen.